Jo considero que un amic és aquella persona en què tu pots confiar en ell, però ell ha de confiar en tu. Tu has de saber que per ell és important també, perquè un amic que només està per quan ell té problemes et ve a buscar, pot confiar en tu, però tu també has de poder confiar en ell. I jo crec que Jesús doncs és una mica això, no? O sigui, jo sé que ell sempre estarà al meu costat i que, ja dic, tinc confiança, però també sé que ell espera molt de mi. I aquest esperar, jo sé que ell espera, per tant, jo intento donar més, no?